La vida només l'entenc en color, plena d'experiències, il·lusions, projectes i en moviment constant. El món gira, i jo amb ell. Un lloc sense estacions, no n'hi ha baixador, no n'hi ha andana, només el so del tren a la llunyania que s'acosta i després passa. Em va costar ser jo, perquè quan era introvertida, tímida, solitària, no em veia ningú, ni a mi ni a la meva ombra, fos bona o dolenta. Vaig acabar amb tot això i vaig decidir sortir del meu propi armari. La vida va decidir donar-me una segona oportunitat, convertint-me en sorollosa, xerraire, riallera, però sense eliminar la fragilitat de la meva empatia. No em va importar mostrar l'ànima nua, ni ventilar els draps bruts al sol. No volia amagar-me darrere la foscor. Aleshores, tampoc no he agradat. He posat massa èmfasis en les hores viscudes. Hores llets desaprofitades i cap ni una sense substància. Em surt la felicitat per la pell. Això generalment espanta la gent i a vegades els rebenta. Com és l'enveja de recargolada si jo només sóc feliç i m'agrada viure?